Benvinguts a Misticisme Tecnopop. Aquesta és la primera obra deslocalitzada de l'exposició. Es diu God I'm Gay. És un confessionari que vaig comprar a Salamanca de segona mà, un antiquari. El vaig fer retapissar amb un animal print de Llopart i vam posar aquests vinils referents a una obra del 2013 on vaig gravar una confessió secreta a la catedral de Barcelona on el cura comparava l'homosexualitat amb l'alcoholisme o la violència, amb micròfon ocult. En aquest cas es pot escoltar amb un codi QR. Anem a entrar al que és l'exposició en si, a la planta 1 del Centre d'Art La Panera. En aquest moment de l'entrada a l'exposició hi trobem aquesta espiral, és l'espiral àurea o daurada o la sèrie Fibonacci també. És l'espiral que representa la construcció de l'univers a través d'un número irracional. També algunes obres d'art es diu que estan realitzades en aquesta proporció. Per què és important aquesta espiral? És significativa de l'exposició Misticisme Tecnopop a cura de Cristian Alonso perquè hem projectat aquesta forma a la planta de forma totalment proporcionada i hem establert un circuit per visionar les obres a esquerra i dreta de la nostra visió de públic, no? A part, a més de l'ascensor, trobem aquesta obra també fora del que és el circuit de l'espiral, que es tracta de Fairy Tale. És la metàfora real de la trampa del Fairy, que segons el subdelegat del govern a Catalunya, Enric Millo, els ciutadans tiraven aquest detergent famós al terra perquè la Policia Nacional rellisqués. Bé, ara sí que anem a entrar al que és l'exposició en si. És una exposició que està construïda a base de moltes sincronies d'atzar, on hi ha misteris, conspiracions, homes i dones populars, no? Per exemple, el senyor Xavier Novell, exbisbe de Solsona, pintat en un paraigües IKEA Family, amb el títol incomplert d'una glossa dominical on criticava els matrimonis homosexuals, amor que esdevé fecund, jo li trec el fecund. I després em passejo amb aquest paraigües per la ciutat de Solsona amb música de l'exorcista. Per altra banda, hi ha altres fantasies, com aquesta càpsula del temps que jo m'invento, trobada suposadament l'any 1955, creada i trobada anys després, no? En aquest cas 2021. Hi tenim des d'una fotografia d'Aznar, quan era un infant, a el primer llibre sobre ovnis de Severino Machado, Montserrat, o el primer vas del McDonald's, també del 1955. Aquí tenim el documental de 30 minuts, tot un fake, i també un homenatge a Joan Fontcuberta, que estava al jurat, en aquest cas de l'arxiu de l'Urgell. Aquesta peça és una de les peces, potser, que ha viatjat més, perquè és la que ha anat a Viena, va ser un encàrrec del Departament d'Afers Exteriors, de la Delegació del Govern a Europa Central. És una deconstrucció del Rei de la Medusa, de Jerry Cole. Hi trobem el viatge migratori, la penositat i perillositat, no? Del viatge migratori, també amb aquestes armilles incrustades de Vox, però amb el logotip recreat, però al revés, la tipografia també trobada per mi, sense copiar, però pràcticament igual, que és una onomatopeia de posar-se a l'aigua, no? Travessem aquest mar on trobem simbologia relacionada amb aquest cut-out, que és el Mister Tarragona 2020 del certamen
Mister Espanya, que ara es diu Mister International Spain, 2020, un afrodescendent de Tortosa, Sada Keita, que representa l'èxit del viatge. No? Trobem les mantes tèrmiques, la barca, aquesta penositat primer i després l'èxit, no? Més, pot ser més superficial. En aquest instant se'm va acudir juxtaposar aquesta peça, que és d'un altre any, que és, en referència al fachaleco. Li canvio fatxa per free. De fet, és una armilla popularitzada per la dreta i ultradreta espanyoles, també en alguns països mediterranis, que encaixava, no?, en aquest discurs antiracista. Com us deia, aquí són 14 anys de resum, de trajectòria. Podem trobar diferents èpoques, no sé, en aquest cas, si reconeixeu el paper higiènic i la cervesa, no?, els productes més venuts durant el confinament. Originalment era una Estrella d'Am i ha estat reemplaçada per una Boira cervesa artesanal gràcies a la seva col·laboració. Per altra banda, com us deia, també hi trobem ufologia. La ufologia també ha estat el tema d'aquest any, no?, amb els avistaments ovnis, que és la nova distracció, ja no és el virus. Aquí trobem un retrat de Max Spears, que és un periodista que investigava les bases suposadament soterrades extraterrestres en relació amb les desaparicions d'humans. En aquest cas veiem a tres grisos, tres aliens d'espècie Grey Alien, fent una abducció a un retrat de Max Spears. També és un homenatge a John Mack, que va ser un psiquiatre especialitzat en aquests fenòmens com la paràlisi del son. És molt present també el procés català, catalanista. En aquest cas pot ser que simbolitza les dues Espanyes. No? És un cas del 1926, però que va ser utilitzat tant per republicans com per nacionals. Per tant, no sabem de quin és un soldat desconegut, no?, que diríem, trobat en una finca del meu poble, a la planta gran de la Portella del Segrià. Aquest cas que va amb aquest quadre, que de fet, quan estava en blanc em va caure al cap i el vaig deixar reposar perquè em vingués alguna idea i se'm va acudir dibuixar aquesta Catalunya separada amb persones que s'enfonsen al mar en una referència o homenatge a El Genovés, amb aquesta frase "This is the point", no?, també desmarcant-me d'aquest posicionament polític, criticant el separatisme excloent, però també el nacionalisme espanyol més radical. Bé, aquesta és una peça presentada a la Bienal de Girona 2019. És una peça estimada perquè conté molts referents, no? És des d'un Puigdemont jove a l'Abascal en cavall. En realitat és un aparell que suposadament el Vaticà als soterranis amb el que pot veure les imatges del passat, pot fer història. Per què? Perquè es basa en la teoria de que nosaltres som energia lumínica que es projecta en llum a l'espai. Aquest aparell suposadament ho rescata. Per altra banda, podem trobar també una vinculació amb la terra de Lleida, no?, a través d'una col·lecció de perfums LGBTI amb destil·lació natural de diferents herbes que es vinculen a les nou muses de l'antiguitat amb diferents personatges com Paul B. Preciado, Conchita Wurst, Morrissey o Anoni, creant una suposada campanya o falsa campanya publicitària de perfums. Això ho contraposo amb un dels líquids, podríem dir, per dir-ho d'alguna forma, més temuts, no?, de l'Espanya casposa, com és el Baron Dandy, com si fos un difusor ambientador. Per altra banda, una crítica a les macrogranges, un dels problemes de la nostra era actual, un projecte de 10.000 porcs en un
en una macrogranja molt a prop del castell de l'Aranyó, on va néixer l'escriptor Manuel de Pedrolo, l'escriptor de Mecanoscrit del segon origen, al que jo tinc admiració. D'alguna manera vaig al poble i m'informo i intentem fer alguna cosa, no? Per altra banda, un altre projecte molt vinculat a Lleida i al procés i catalanista és Com pintar la boira, un projecte que vaig presentar en una fundació on vaig patir, en certa manera, censura. Aquí tenim el Felip VI, que estava refugiat sota aquest dimoni de Goya. Originalment hi havia Felip VI, però el vaig haver d'ocultar, així com Franco o Abascal en aquest quadre en vers de Lluís Llach, Malgrat la boira cal caminar. O aquí podem trobar també la Casa de la República, Waterloo, amb un mini Puigdemont, com si fos On és Wally. O bé, el gos semienfonsat de Goya, també, canviant-ho per un caragol, que és la nostra cosa típica de Lleida. I el remix de tots els remix estaria en aquest quadre Yellow Ribbon Fantasy, en al·lusió també a l'1 d'octubre, amb referències a la princesa Mononoke, Robert Llimós, un omni, el cas Ummo, de San José de Valderas, i les garces, Slenderman o Stranger Things. Bé, de fantasmagories n'hi trobarem diverses. Per exemple, aquesta, que potser és la més icònica de totes a nivell espanyol, que és la primera cara de Belmez, La pava, amb la primera psicofonia, El infierno empieza aquí, gravada per Germán de Argumosa. És a partir d'una imatge original en blanc i negre amb un detector de moviments i ultravioleta. Per altra banda, aquest, un vídeo, no?, per descansar una mica d'aquestes teories, és un vídeo del cantant Josmar, actualment es diu Josmar Gerona, interpretant el paper de Salvador Dalí. Aquí tenim la bata, estampada inclús pel seu propi pare, en un vídeo gravat a Bogatell, amb l'hotel W de fons, que té aquesta màgia, no?, que connecta allò millennial amb allò de línia dels anys 60 i 70. Bé, ens tornem a posar en terrenys pantanosos, perquè trobem aquí la germana de la reina Letícia, Erika Ortiz. Suposadament, també, ho deiem, diem suposadament diverses vegades, perquè són teories. Suposadament es va suïcidar i per les persones que llegim certs mitjans o twitters com Negacionistes Out of Context, Infoburbuja o Forocotxes, entre altres llibres, es creu que va ser assassinada pels serveis secrets. Per altra banda, aquest és un díptic que es connecta amb aquesta última frase de Letícia Ortiz quan era periodista a la darrera cobertura dels Premis Príncep Astúries abans de ser promesa i ser declarada futura princesa. Això podem continuar en aquesta sèrie de quadres de plats, propietat del col·leccionista Josep Maria Civit. Hi podem trobar una sèrie de paisatges, personatges, també com Lady Di, qui s'especula que va ser assassinada, i misteris o icones del misteri com l'Arca de l'Aliança o el manuscrit Voynich. Tornem a connectar, no?, amb aquestes suposades finals. Michael Jackson, en aquest quadre, una imatge filtrada al judici de Conrad Murray, amb la creu cristiana marcada per aquest LED. Una conspiració més amable, podem dir, la Moreneta, fusionada amb la Gioconda. Es creu que Leonardo da Vinci va estar 3 anys a Montserrat i va crear la Gioconda o Mona Lisa a partir d'aquesta Moreneta. Per altra banda, hem volgut fer al·lusions, no?, a l'actualitat, com
la guerra d'Ucraïna, amb aquesta visita a una associació anònima de coloms missatgers, a través dels quals volia fer protagonistes per la tècnica primitiva de la guerra o dels secrets de guerra. I en aquestes darreres obres ja és on finalitzem l'espiral i tenim nova producció on, per exemple, repasso un cas de crop circles o cercles als camps de blat que va ocórrer als Omellons a l'any 2000. El 2010, posteriorment, hi va haver un ovni molt prop del campanar, hi ha una fotografia. I aquí tenim una visita a l'ermita als fidels de Butsènit, ermita que tenia una relíquia que va ser robada que curava la vista. Recordem que Butsènit va ser l'ermita que va conservar la col·lecció d'art de Lleida durant la Guerra Civil. Per això faig aquesta analogia. Ja per acabar, aquesta imatge que ha estat la imatge de l'exposició, amb aquest concepte de l'os rodó, si ens fixem, hi ha com un subconcepte del cercle, que més rodó que els ous de Siurana, que és una escultura, una simple i innocent rotonda creada als anys 90, que va causar tant impacte mediàtic i popular o ciutadà que va ser bautejada amb aquest nom, no? Quan en realitat es diu sense títol. Aquí darrere del llenç podem trobar un arxiu, l'arxiu Teresa Nogués, que és en realitat l'artista que va crear aquesta obra en una rotonda del Parc de la Mitjana, on trobem titulars, no? Aquí com Pardiñes exige saber, que és l'escultura de los huevos de Pearson, o un hostelero incluye en su carta los huevos del alcalde. Entre memes de l'opostu o la veu de Lleida explicant el calor tropical d'aquesta regió o el canvi d'hora. Bé, i ara per finalitzar, hem de sortir d'aquesta espiral i anar a la tercera obra deslocalitzada, al Centre de Documentació. Sempre a partir d'una publicació, en aquest cas és un fotollibre que es diu Coves. Hem recreat una cova amb Yolanda Azúcar, pessebrista dels Magraners, a partir de paper craft i diferents herbes i serrín. Com veiem, és un registre de coves on s'exposen tant les càmeres que vaig utilitzar, diferents analògiques, Polaroid, un sol ús, visites a la cova de Porto Cristo, les coves dels Ams, del Drac, coves d'aquí, de Lleida, o bé falses coves. Aquí tenim la maqueta d'aquest fotollibre, està realitzada amb Polaroids i diferents làmines i capes, i després una edició final que sempre tenim a la taula del centre de la biblioteca. I bé, podem trobar diferents objectes, és un lloc molt petit, on es dona, no, aquesta reclusió de la cova. Aquest és un pessebre que vaig guanyar quan en un concurs sent petit, i podem trobar des dels Goonies també, o Iker Jiménez, el seu documental sobre Altamira, entre altres relíquies i souvenirs com aquest visor de les coves del Drac de Mallorca dels anys 60, no? Comprat entre todo colección y mil anuncios. Doncs bé, fins aquí misticisme tecnopop entre coves i misteris.